L'objectiu del meu TFG és fer reflexionar a través de l'experimentació gràfica i la utilització de tècniques tant analògiques com digitals sobre la relació humà-naturalesa en un món contemporani totalment digitalitzat i urbanitzat. El repte més gran amb el que m'he trobat ha sigut que la meva temàtica era molt àmplia i difícil d'acotar. Trobar la manera de representar el missatge que volia donar i trobar les tècniques adequades per fer-ho. Crec que ho vaig superar pensant que el meu TFG no havia de donar una resposta definitiva, sinó que el que podia fer era plantejar preguntes i generar debat envers el disseny. Experimentant amb tècniques i materials i amb l'ajuda del meu tutor i els meus companys. Aquest ha sigut un projecte que m'ha obert una porta de coneixements i temàtiques de les quals en desconeixia l'existència. L'aprenentatge més important que m'enduc és que la meva perspectiva envers el disseny ha canviat. I el més important, ha canviat en mi la manera de veure, percebre i apreciar l'entorn que m'envolta.